jo crec que el meu principal tret és la modèstia. Soc molt modest. És una broma, eh? Sí, està molt integrat amb l'equip. Consciència social, també. Clar, molts que han viscut l'època franquista, allò era terrible, no? Llavors, en aquest sentit, jo he procurat sempre estar a favor de la gent. La gent de direcció de fotografia estem molt implicats en tota la imatge d'una producció. Llavors, des de la il·luminació fins al com s'impressiona aquesta imatge, sigui el suport que sigui, la càmera, on es col·loca, quin tipus de planos es fan, inclús el procés que en diem de postproducció. Finalment, diguem que ajudem a direcció a portar un guió amb imatges. Tota la part d'imatge portem un cert control, per dir-ho d'una manera, un estil, un look. És una feina tan tècnica com creativa. Jo crec que la llum és molt important. L'important, jo entenc, és que la llum vagi a favor dels personatges, no en un sentit de fotogènia, no? Mítica, que hi ha una mica la mítica aquesta de l'il·luminador que treu molt guapa la gent, no? Hi ha quatre trucos molt senzills perquè algú surti guapo. Més aviat el que costa és, a vegades, espatllar la cara d'un actor o d'una actriu perquè s'adapti a un personatge lleig. Llavors, hem de fer, a vegades, una llum que vagi en contra d'aquesta fotogènia, no? Jo prefereixo fer les coses una mica el·líptiques, no? Que no sigui tot massa evident. Per descomptat que el que busco és crear un ambient, o sigui, l'integració de personatge amb el decorat. És una mica l'antítesi del que es feia clàssicament. A l'època clàssica la gent el que volia veure eren actors i actrius. Clar, ara el públic jo crec que valora més veure personatges. L'actor o una actriu transformats en un personatge determinat. A l'actualitat l'ombra té molta importància. A vegades es diu que els directors de fotografia som els que posem la llum, però jo dic que a vegades la meva feina és treure llum. Si l'actor està en una penombra, deixar-lo mantenir aquesta penombra. Que el personatge estigui integrat amb el decorat, per mi és molt important. Diguem que els rodatges de nit impliquen més opcions de direcció de fotografia. Amb la llum de dia, a vegades, no la pots manipular gaire, costa molt. El que jo he fet sempre és controlar molt les hores de rodatge. Jo vaig tenir el primer software de càlcul de posicions solars. Fa els anys 60, 70, això no existia, i un astrònom em va fer un software molt senzill per calcular el sol. Ara ja n'hi ha, a internet n'hi ha molts. A Barcelona és un decorat magnífic. La prova és que ve molta gent de l'estranger a rodar a Barcelona. Té tota mena d'espais, de llocs amb molt caràcter, diferents ambients, trobes de tot. Barcelona és el lloc on, per descomptat, més he treballat, tant en ficció com en documentals, naturalment. La primera va ser amb el Francesc Bellmunt, Robin Hood nunca muere. Clar, un Robin Hood rodat, en part, a Barcelona. Una mica cap al nord, cap a la part alta de la ciutat, hi ha, no sé si encara hi són, cap a Vallvidrera, més aviat, uns boscos amb lianes. Doncs allà vam fer el Robin Hood i li vaig donar un tractament molt, molt fred, perquè s'acostés una mica al bosc de Sherwood, no? Barcelona, bosc de Sherwood. Això hi ajudava molt la llum freda. La primera pel·lícula realment de ciutat i amb molt caràcter va ser amb el Vigas Luna, el tatuatge. Tatuatge a Barcelona era tenir un paper molt protagonista, volgudament protagonista,
i hi ha coses que m'encanten de la pel·lícula. Acaba, per exemple, a la Barceloneta, que ja no existeix, no? El Vigues Luna va voler fer allà... Els personatges prenen una paella a la Barceloneta. Va ser la primera pel·lícula on Barcelona tenia un caràcter. I a partir d'aquí he fet moltes pel·lícules on Barcelona té molta presència. Una de les pel·lícules que vaig fer era Barcelona. És curiós, és una pel·lícula que comença a Barcelona, però teòricament després passa a Eivissa, però es comenta molt i surt molt la paraula Eivissa, però bàsicament el decorat és Barcelona. Amb el Ventura Pons també hem treballat molt el caràcter de Barcelona, la Rosa del Bar, actrius també, actrius hi ha pocs decorats, però també són ambients molt barcelonins. Barcelona m'encanta com a decorat, és riquíssim i té un caràcter, no? La ciutat té un caràcter i tu amb la llum pots acabar-lo de portar al terreny que més t'interessa. Barcelona té una llum molt suau, degut al mar. Jo veig una pel·lícula espanyola, diguem, entre cometes, i sé si està rodada a Barcelona o a Madrid. Perquè a Barcelona, com que hi ha molta humitat, la llum és molt suau. Entre la part fosca i la part clara no hi ha gaire diferència, queda molt suau. L'últim director que més he treballat, que és en Pere Portavella, també, inclús hi ha alguna pel·lícula com Pont de Varsòvia, on jo mateix vaig estar fent tot un recull d'edificis de tot tipus, edificis racionalistes sobretot, perquè després el Portavella triés els decorats i em vam rodar molt. Barcelona té un caràcter, que costa molt d'espatllar, diguem. És un plató sensacional, és un plató perfecte, ric, té elements culturals, arquitectònics, elements al mar, la muntanya, el Tibidabo, Collserola, tens de tot, no? Platges, el port és magnífic, fer plànols molt macos al port de matinada, a la Rosa del Bar hi ha un plànol que recordo molt, molt bonic, no? La primera llum del dia, no? Aquests plànols tan agraïts on es barreja la llum de la ciutat amb la primera o l'última llum del dia. Inclús he fet coses documentals com una pel·lícula que es diu Barcelona, la transformació d'una ciutat olímpica, on fotograma a fotograma es va veient l'evolució, que és un plan, un timelapse que en diem, fotograma a fotograma, feien un fotograma cada setmana de com creixia la vila olímpica. Jo crec que és un rècord Guinness, un plano que dura 2 anys. Per les cerimònies olímpiques, que les dirigia Manel Huerga, em va cridar i vaig fer un planteig d'aplicar les cerimònies olímpiques com si fos una pel·lícula, una producció. Llavors hi havia una etapa de preproducció, un any abans vaig estar a l'estadi veient la llum, inclús com anava. Jo mateix vaig cridar a un dissenyador nord-americà, Mark Brickman, que m'agradava molt perquè havia vist com il·luminava els concerts de Pink Floyd. I afortunadament va voler venir i ens vam entendre molt bé, no? 3 dies abans van venir els de la casa del jefe, del rei, i em va fer treure tota la llum que hi havia per allà a prop. No volien projectors a prop del rei, perquè es podia amagar una bomba, què sé jo. I m'ho van fer treure tot, 3 dies abans de començar les cerimònies. Llavors se'm va ocórrer il·luminar-ho amb canons, els canons que hi havia a l'altra banda de l'estadi, concentrats a la presidència, vam salvar la situació. I molt bé, ningú ho va notar, ningú ho va notar. El moment que plantejàvem les cerimònies olímpiques, no preveiem que allò tingués el ressò que va tenir, no? Sí, jo en tinc molt bon record, sobretot perquè va ser una feina molt llarga, molt, on s'hi posava molta il·lusió,
i molt, de molta responsabilitat, en el fons, no? De les imatges que m'he responsabilitat de la il·luminació, que han tingut més difusió a nivell mundial. Quan em va cridar el Manel Huerga per fer el Gaudí, ja es va plantejar, des del primer moment, no trobar imatges del Gaudí, no hi ha imatges d'arxiu del Gaudí que no siguin quatre fotografies. No li agradava que ho fotografiessin. Aquest Gaudí era un repte, perquè barrejàvem fragments documentals de l'època, com per exemple l'enterrament del Gaudí, que no podíem muntar figuració per fer l'enterrament del Gaudí, o l'enterrament del Güell, en aquest cas, i ho vam simular afegint plànols nostres. Era un repte que els nostres plànols falsos s'adaptessin als documentals de l'època. A partir d'haver fet Gaudí amb el Manel Huerga, el José Luis Garín em va cridar per fer la seva pel·lícula Tren d'ombres, que per mi és una de les meves preferides, sobretot perquè té molta... La fotografia és molt important, no? És com un lluïment indirecte, perquè de cara a l'espectador fas una fotografia que s'ha de creure que és feta als anys 20. Amb en Pere Portavella he disfrutat molt, francament, perquè les seves pel·lícules, diguem que la component estètica té molta importància, no? Sense tu trepitjar el treball de direcció, pots fer un lluïment. Recordo que el Silenci abans de Bach hi ha un plano d'un piano que cau. És clar, l'espectador potser li sembla molt senzill, mira, un piano que cau. És un plano, a més, com que en aquell moment no hi ha banda sonora, hi ha un silenci total, té molt impacte. El piano cau a càmera lenta. Doncs aquest plano va ser complicadíssim de preparar. On rodar-lo? Primer parlàvem amb helicòpters, què sé jo. Al final ho vam fer amb un canal, el Canal Olímpic, no? Però, esclar, això implicava col·locar la càmera en un punt determinat. Recordo que vam fer 3 o 4 preses, teníem 3 o 4 pianos, i l'última presa va ser la millor, perquè era la que tenia la llum ja més baixa, una llum ideal. Jo ja portava molts anys fent cinema, que vaig tenir l'oportunitat d'il·luminar precisament el Teatre Grec, l'any 80, una tragèdia grega. Al cap d'un any o així em va cridar l'Armand Bonin i vam començar a col·laborar junts i he disfrutat molt. La veritat és que amb el Bonin i amb molta gent he fet quantitat d'obres de teatre, d'espectacles també. També he fet il·luminació d'espais interiors. Jo crec que a nivell social, tant professional com social en general, sempre he estat implicat en diferents projectes i sobretot de cara al cinema català, per descomptat. Vaig ser ja un dels socis fundadors de l'ICC, l'Institut del Cinema Català, que a l'època franquista, com que li vam donar una forma de societat anònima, si no hauria estat com a institució professional prohibida. Tota aquesta implicació em va portar també que vaig ser un dels socis fundadors de l'Acadèmia de Cinema, de l'Acadèmia de Cinema Català. Quan em van jubilar em van fer membre d'honor i ara he tingut la sorpresa meravellosa de tenir aquest Gaudí d'honor. Per mi és com un somni, no? La promoció del cinema català sempre ha estat molt migrada, molt minsa. Hi ha hagut, per descomptat, no hi ha hagut recolzament ni des de Madrid i moltes vegades no hi ha hagut comprensió també per la part pels polítics catalans, no? Per descomptat que no seria pas gaire complicat que les plataformes tinguessin com a alternativa el català. Això ajudaria, estic segur que molta gent triaria aquesta opció. Subtítols, doblatge, el que més convingui, no? Però aquesta opció hi ha de ser. Si no hi ha l'opció, el que ho vol no ho té a mà.
i el que no ho vol no s'hi acostumarà, no? Jo crec que seria una bona política donar facilitats i ja que hi ha una, s'ha de legislar, que aquesta legislació tingui en compte, sobretot a Catalunya, l'idioma nacional català ja és el colmo, que no, aquí no se'l vulgui anar rebaixant, no? En comptes de situar-lo en el seu lloc. Talent n'hi ha molt, talent n'hi ha molt i molta preparació. La prova és que gent molt jove que fan les primeres feines ja llueixen. Afortunadament he tingut alumnes que en aquest moment estan triomfant, no? Això dona molt goig. He estat professor com tants altres, sobretot a l'ESCAC, i crec que hem creat una escola potent. Dona molt goig, no? Veure els que estan aplicant, en el fons, filosofies que tu els havies comentat. A mi m'ha interessat sempre tota la part cultural de la nostra professió. Inclús això, un moment donat, quan encara no, l'època predigital, diguem, vaig fer un diccionari amb 6.000 entrades en anglès, català i castellà sobre el vídeo. I després vam estar treballant un petit equip, Joaquim Romaguera i tota una colla, amb un diccionari fallit que no, al final el tinc a l'ordinador, el consulto, a vegades em truquen de la Generalitat, escolta, com creus que hauríem de dir tal cosa, no? Com que jo he buscat molt informació de pel·lícules de principis del cinema, m'ha agradat que tot el meu llegat, diguem-ho així, sense pretensions, és el que és, ni més ni menys, dipositar-lo a la Filmoteca de Catalunya, que estigui a l'abast de tothom. Només que serveixi amb algú ja justifica dipositar-ho. Tinc la part de cinema a la Filmoteca i tinc la part de teatre i events del MAE, el Museu de les Arts Escèniques de Barcelona. Jo crec que he intentat barrejar tant els coneixements tècnics, he procurat formar-me el millor possible per estar al servei de la fotografia de les pel·lícules, per un cantó, i per altra banda he intentat sempre tenir una cultura molt àmplia. Jo crec que el que podem aportar a direcció és un gran coneixement sobretot de la cultura visual, però cultura amb un sentit ampli de tot tipus. I també una cosa que jo crec que és molt important amb els treballs d'equip, una certa, diguem, modèstia. A l'època fotoquímica, un auxiliar de càmera que acabava d'entrar, que cobrava poquíssim, a vegades no cobrava, tenia a les seves mans un xassis de pel·lícula que, si l'avalava, feia malbé el treball, potser tot un dia de rodatge de tot un equip. Vull dir que en una pel·lícula tothom té molta importància. Has d'anar sempre al 100%. No pots anar. I bueno, aquesta pel·lícula, com que no em paguen gaire bé, no m'hi fixaré gaire. O avui, com que fa molt fred, o preparar aquesta pel·lícula em fa mandra, ja improvisaré. Jo he improvisat molt, però he improvisat a partir de portar les coses molt preparades, no? Jo penso que la tecnologia és secundària. Jo més aviat he utilitzat la tecnologia com un estímul. He procurat integrar-la com un element provocador a vegades, com un metallenguatge, no? No m'he tallat mai per adaptar-me i sobretot poder posar al servei de les pel·lícules qualsevol tecnologia nova. I no deixa de ser això, una possibilitat, unes eines. Igual que en ensenyament he procurat no explicar com s'han de fer les coses, sinó explicar què tenim a mà i com fer cada cosa, perquè els propis estudiants triïn el que s'adapta millor a la seva creativitat, doncs també per mi he aplicat aquesta idea de que qualsevol tecnologia
si ha sigut bona per uns resultats, l'he utilitzada sense cap mania. Actualment hi ha tants recursos a l'abast que el concepte creatiu pot dominar. Al revés, o sigui, estem en un moment que es pot dissociar. Hi ha molta facilitat creativa perquè hi ha suport tècnic, però també hi ha el perill que el suport tècnic elimini la creació. No? Quan vaig deixar de treballar, em tenia el món a sobre. No? Bueno, vaig deixar per un... Van detectar un Parkinson, bueno, porto bastant bé, toca fusta. Però en aquell moment vaig dir prou. Vaig esperar per no estar neguitós. I a partir de llavors, les primeres nits somiava que il·luminava, però a poc vaig anar tranquil·litzant i em va passar un fenomen molt curiós que encara em passa, que és quan veig ara una pel·lícula, estic veient més el que hi ha darrere d'aquelles imatges que no la història. No? Perquè la història amb domini està molt bé, està molt ben fotuda. Normalment m'entretinc o em distreu el que hi ha darrere. Dedico molt temps, tot aquest llegat, aquest dipòsit que vaig fent, sobretot a la Filmoteca de Catalunya, costarà molt d'acabar. Llavors, em costa molt anar endreçant, tot plegat, encara estic escanejant fotogrames fotoquímics que tinc guardats a proves, que em fa gràcia doncs, que estiguin allà. A mi no m'agrada, no m'agrada posar nostàlgia a aquestes... Quan mires enrere dius, molt bé, he fet això, feina, s'ha acabat, ja fins aquí podia arribar, crec que he fet tot el que podia fer i he intentat fer el màxim i ja està, no? L'important és la gent que ve ara i en aquest sentit estic content perquè he col·laborat, jo crec, en fomentar unes filosofies de treball, un rigor d'alguna manera que molta gent l'està aplicant i que t'emociona molt quan t'ho agraeixen, no?